Anna, com estàs? Bé, gràcies, Quim. Bé, sí. Tenir-te aquí té molt de valor, perquè Escenaris Especials és un projecte teatral que encara ens fa creure que hi ha coses bones a la societat. Tu n'ets la coordinadora executiva. Explica'm què és Escenaris Especials. Bé, Escenaris és simplement un curs de teatre que oferim a persones en risc d'exclusió social, que diem. Treballem amb diferents col·lectius d'aquí Banyoles i de la província de Girona. Oferim fer teatre amb persones que potser no poden accedir a aquest tipus d'activitat de lleure o aquest tipus d'activitat de comunitàries com és el teatre. Quan neix el projecte? Quan neix i com neix el projecte? Neix el 2006 aquí a Banyoles, de la mà de la Clàudia Sodó, que tota la vida que havia fet teatre i que feia de psicòloga en dos centres d'aquí Banyoles, que és la Fundació Autisme Mas Casa de Vall i l'Associació Canan. Amb aquests grups doncs, feia sessions de teràpia amb cada usuari que les fundacions proposaven, i llavors la Clàudia veia que utilitzant exercicis de teatre en les seves teràpies, diguéssim, doncs podia accedir i podia treballar millor les habilitats que s'havia de treballar amb cadascú. Llavors, ella va començar a idear de per què fent petits grups de teatre doncs es podria treballar molt més el que ella feia en la consulta un a un. Llavors va contactar amb l'Ajuntament de Banyoles, amb l'àrea de cultura, i va proposar de fer que aquests dos col·lectius, la Mas Casa de Vall i l'Associació Canan, poguessin entrar dins l'Halo de Teatre, que s'havia format en aquell any, el 2006, crec. Llavors l'Ajuntament va accedir que aquests dos grups poguessin entrar dins de lo que és l'escola de teatre d'aquí municipal, no? D'aquí Banyoles. Llavors durant uns anys va funcionar així, però el projecte suposo que es va anar fent ressò i més grups van voler fer entrar dins d'Escenaris Especials. Llavors, vora el 2013, també van entrar grups a Girona. I llavors és quan es va escindir de l'Aula de Teatre de Banyoles. I vam començar a agafar grups de Banyoles i de Girona. Però la vinculació amb Banyoles sempre hi ha sigut, perquè sempre han recolzat el projecte. Ara parlaves de la Clàudia Sodó, que és qui crea el projecte l'any 2006. Sí. No sé què suposa per tu treballar amb ella des que vas arribar aquí a Escenaris Especials. Bueno, jo vaig conèixer el projecte a través d'ella, em va convidar a una estrena dels tallers que ella feia a final de curs, i em va, parlant així barrer, però em va flipar el projecte. Vaig pensar que era una manera superxula de poder treballar amb aquests col·lectius i de poder escoltar aquestes veus que potser no escoltem, no? O veure aquests cossos que potser no veiem a sobre un escenari. I sobretot em va meravellar que se sentien històries que potser jo no havia sentit mai a sobre un escenari. Llavors em va meravellar i vaig voler entrar dins el projecte. Jo no tenia ni experiència en treballar amb persones amb discapacitat, ni en el món del teatre, però vaig voler entrar de ple en el projecte i a poc a poc bueno, es va anar formant aquest equip que ara som. No? Abans d'entrar de ple en el projecte, treballant aquesta entrevista he vist que teniu molts premis, reconeixements, i tot allà on es parla d'Escenaris Especials es parla de Banyoles, llavors, com que situeu Banyoles al mapa català, no? I això és el que es permet que, malgrat que ara esteu anant més enllà, projectes a Girona, a Barcelona, us permet no mantenir l'essència que sou de Banyoles, no? Que és aquí el projecte. Clar, és que de fet sempre ens han recolzat, no? Des de l'àrea de cultura de Banyoles sempre ho hem agraït, que van ser els primers en creure en el projecte. De fet, també durant 4 anys vam poder fer unes jornades de teatre i psicologia que l'Ajuntament sempre ha recolzat en totes les seves canvis de govern, però sempre han mantingut doncs, aquesta vinculació amb aquest projecte que, bueno, ells també s'han fet com seu, no? D'escenaris, doncs, Banyoles se sent orgullós de tenir un projecte així, de que el teatre pot ajudar col·lectius a fer escoltar les seves veus, no? Anem a entrar una mica en el projecte. Com són les classes i què hi treballeu? Sí, les classes són anuals, d'octubre a juny. Funcionem una mica amb un calendari escolar. I el que fem és, quan comencem el curs a l'octubre, doncs comencem un primer trimestre on hi ha doncs, cohesions de jocs, dinàmiques de cohesió de grup, sobretot començar a treballar una mica la improvisació de cares
a poder començar a crear un espectacle. A partir de gener ja s'encara molt de què es vol parlar aquell any i de quin, com serà, idear com serà l'espectacle. Que el que té d'escenaris de bo és que el guió i les històries les creen els propis actors i actrius que formen part d'escenaris. I llavors, cap allà al març, és quan entra l'equip artístic, que sempre ens enorgullem de dir que és professional, entra doncs, la figura de so, de llums, de vestuari, de escenografia, i entre tots, entre actors, equip i l'equip artístic, doncs, creem l'espectacle que presentarem al juny. Parlaves això de l'espectacle, que al llarg del curs prepareu aquest espectacle, i en un moment has dit que són els usuaris els que preparen, els que treuen les temàtiques i preparen una mica de què anirà l'obra, no? Per nosaltres és el que és interessant del projecte. Nosaltres podríem plantejar doncs, treballar textos clàssics, o la Clàudia i l'equip de docents teatrals podrien escriure una història i dir-los i comemoritzin, però és que lo interessant que creiem que és escenaris és que són ells qui ideen les històries, perquè tenen un imaginari diferent, passen per un recorregut diferent, i per nosaltres creiem que és l'atractiu de les històries que després presentem, no? Escenaris. Escenaris, l'any 2019 va ser premiat amb el Premi Pere Casaldàliga, que reconeix aquells projectes que aporten valor social a la societat. De fet, l'han rebut entitats tan conegudes com Open Arms o Pallassos Sense Fronteres. Què va suposar per vosaltres aquest premi? Bueno, és que de fet va ser com un any molt potenciador del projecte, perquè va ser l'any que vam crear com una petita companyia, que li vam dir Companyia Escenaris Especials, en el qual vam oferir als actors i actrius que més els agradava el teatre i més autònoms era per fer un espectacle. Vam crear una petita companyia de 13 persones en el qual vam estrenar un espectacle al Teatre Lliure de Barcelona, que era la primera vegada que portàvem un espectacle a la gran ciutat, i va ser com un orgull de poder trepitjar la gran ciutat. I justament aquell any també ens van donar el premi. Llavors vam anar-lo a recollir amb la companyia i va ser tot un orgull, i ells van poder parlar i agrair aquest premi, i realment va ser espectacular, no?, de poder donar a conèixer el projecte així. Ara parlaves de Barcelona. En aquest creixement o expansió de Banyoles cap a Catalunya, esteu treballant un projecte a Barcelona, i et volia preguntar quina és la tasca que fa la Fundació amb la qual treballeu i com vosaltres entreu en aquest mecanisme. Nosaltres això, diem que fem teatre amb persones en risc d'exclusió social. És veritat que des d'un inici podem treballar més amb col·lectius amb discapacitat intel·lectual o autisme, però sempre ens agrada els nous reptes i poder accedir també als col·lectius en risc d'exclusió, que potser no tenen discapacitat, però sí que creiem que estan en risc d'exclusió social, no? Que no estan representats en les escenes actuals catalanes. Llavors, la Marta Iglesias, que és una docent que tenim en el projecte i que està a Barcelona vivint actualment, es va posar en contacte amb la Fundació Migrastudium, que és una fundació al qual ofereix serveis a persones nouvingudes a la ciutat. Val? Doncs pot ser com crear el currículum, o com poder accedir a les xarxes, o com classes de català. I ens van oferir de fer classes de teatre com una activitat comunitària, i el que hem fet és crear un grup en el qual hi ha persones nouvingudes i persones que, bueno, que ja tota la vida que no han nascut aquí o que fa temps que viuen aquí, i llavors el interessant del projecte és que es poden interactuar dues realitats que potser no haguéssim conegut mai. Llavors tenim persones d'Ucraïna, teníem dues persones del Marroc, i el que va fer va ser molt interessant el que es coneguin dues realitats molt diferents, no? Aquest any són un grup de 7 persones i intentarem a veure si podem aconseguir de gravar un curtmetratge amb una història que han creat entre ells, també. Vosaltres, quan parleu del teatre, parleu d'una idea, que el teatre és el gimnàs de les emocions, oi? Sí, com qui va al fisioterapeuta, potser per una lesió al genoll, perquè el genoll doncs, li fa mal i necessita tornar a recuperar uns moviments per poder tornar a estar doncs, bé i còmode i sa, creiem que el teatre pot ser aquest gimnàs per poder recuperar el com treballar diferents emocions o diferents habilitats socials. Una persona amb autisme doncs, potser ha arribat a un grau que li costa molt anar a comprar el pa. Doncs en el teatre es treballaria situacions semblants en el qual se li donaria eines per poder enfrontar aquestes situacions.
És una mica de sentir-se valorat, no? Ser protagonista a l'escenari i també a la vida. Clar, clar, clar. No, no, tot el que és autoestima, memòria, expressivitat corporal... Sí, tot això es treballaria en classes de teatre. Vull dir que realment nosaltres creiem que el teatre va bé per tothom, però a més en persones que tenen una dificultat o tenen dificultat en fer accions quotidianes al seu dia a dia, doncs el teatre creiem que els hi va bé. A part de, Anna, a part d'aquesta feina que feu amb les persones d'escenaris especials, hi ha una altra gran feina, que és demostrar a la gent com aquestes persones poden ser part activa de la societat, no? No, home, no, i tant, i tant. I creiem que això es pot fer, doncs, posar-los en el centre de l'escenari, que el públic que ve a veure els nostres espectacles, doncs, el que comentava abans, que pugui escoltar diferents realitats i que diguin, ostres, doncs això també conviu a la meva societat en què jo també visc. Ostres, potser és molt interessant el que m'estan explicant. I obrir mires, trencar estereotips, trencar tabús, sobretot, perquè per molt que els nostres espectacles puguin ser ficcions, tenen una part molt de realitat i de com ells viuen la vida, no?, en la societat. Llavors, els espectacles el que fan és xocar amb aquesta realitat que potser la nostra societat, doncs, intenta obviar o els hi costa obrir de mires, i nosaltres el que fem és posar el focus en allò. Quan anem als espectacles, al públic, o sigui, amics, coneguts, què et diuen quan surten de les obres? Clar, clar, primer és com molt emocionant. Molta gent, el públic que ens ve a veure s'emociona molt, però sobretot és la transparència i la llibertat en la qual ells tracten temes que per la resta de societat potser és tabú o els hi costa d'enfrontar o d'encarar o fins i tot de veure, no? I que una persona amb discapacitat intel·lectual pugui parlar lliurement de l'amor com ell el sent o el viu, doncs això per nosaltres és com l'enriquidor dels espectacles, no? O de veure cossos diferents passant per l'escenari, maneres diferents de parlar també, perquè nosaltres sempre creiem... Tenim un alumne, per exemple, que li agafaven blancs i de cop es quedava en silenci i tornava a l'escena, no? I ens dèiem, ostres, què hem de fer? L'hem d'educar perquè no tingui aquests blancs? O hem d'educar el públic a que accepti que hi ha persones que parlen així i hem de tenir el suficient respecte i espera perquè pugui tornar a parlar, no? Llavors, per nosaltres és important això. Quan parles ara d'això, del valor de la diferència, no? Com molt sovint li posem una connotació negativa. Llavors, amb la teva experiència, no sé si tu pots arribar a dir o pots arribar a concloure que què és el que és diferent i què és el que és normal, no? Al final es pot... No és molt clar, no? No, no, clar, gens. Normalitat, que és normal, no? Per nosaltres la diferència és el que fa brillar. Nosaltres li posem el focus en allò i per nosaltres és el brillant d'aquella persona, no? La seva diferència, per nosaltres la potenciem i l'aixequem, no l'amaguem, al contrari. I això crec que és el que fa que en el públic li trenqui aquestes mires i digui, ostres, doncs, vale, per què no? Jo tinc, ara em dius això, tinc una frase apuntada que l'he tret de vosaltres, eh? Crec que és una gran frase amb una gran reflexió que diu, i lliga molt amb el que dius, la nostra és una discapacitat enmig de moltes capacitats. Clar, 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 és que per nosaltres és el que creiem que la gent ho veu com una torpesa o ostres, no sé, que parlin fluixet, doncs per nosaltres és com li donarem aquella importància en aquell silenci, en aquell to de veu, en aquella manera de caminar, en aquella manera de pensar, de reflexionar, per nosaltres és el brillant, no?, de les persones que passen per escenaris. Sí, ja és una pregunta que aquesta és obligada, no?, malauradament. Com heu viscut aquest any 2020 des de la docència, des de tota l'organització, i també com s'ha viscut emocionalment, tant vosaltres com a dins d'escenaris especials? Sí, la veritat és que el món de la cultura ha viscut moments de molta incertesa i molta por de que es creure que la cultura era perillosa, no? Llavors, el 2019 vam començar el curs amb normalitat, o el 2000, és que ara confongo anys també, però el setembre de 2020 vam començar el curs amb normalitat, el març va arribar els primers dies de pandèmia,
vam haver d'aturar el curs. Alguns grups van voler mantenir l'activitat i la van poder fer online, altres no, per les dificultats de poder accedir a les tecnologies, però amb l'Associació Canan, per exemple, i amb l'Ateneu Obert de la Dona, sí que vam continuar les classes online i creiem que va ser una eina que els hi va anar molt bé per poder continuar, ni que sigui una mica la rutina de fer aquesta activitat i també de desfoga i de poder compartir aquestes angoixes que va crear, no?, als inicis de la pandèmia. Vam haver d'aturar el que era la creació de l'espectacle. Amb ells fèiem classes, passàvem una estona, una hora i mitja de poder compartir històries, de poder fer exercicis d'escalfament i d'improvisació. Llavors va passar l'estiu i el setembre... Ara vas m'he confós d'any, el 2020... Abans volies dir el 19. El 19, perdó. Doncs el 2020, veient que després de l'estiu semblava que les restriccions s'aixecaven una mica i s'alliberava una mica el poder fer, vam tornar a engegar el curs i tenim la sort que molts grups amb els quals fem teatre són grups bombolla. Llavors amb ells vam poder continuar, gràcies a l'Ajuntament que ens va deixar continuar a fer classes a la factoria i a la Galliner, també ens va cedir l'espai per poder continuar fent classes. Amb alguns grups que eren grups bombolla vam poder continuar. Havíem d'estrenar al febrer un espectacle que es deia Domèstics, en el qual passaven històries dintre una escenografia que era una casa, però veient que les restriccions a la tardor van tornar, ens vam reinventar i vam voler continuar treballant, però de cares a un projecte més audiovisual. I el que estem creant ara són uns curtmetratges, un en cada grup, també les històries les han creat els actors i les actrius d'escenaris, i que intentarem, si ens deixen, presentar al juliol. I en això de continuar i crear, també teniu un projecte que és a Barcelona, que es diu Mare de Sucre. Explica'm una mica sobre això. El 2019, el TNC, el Teatre Nacional de Catalunya, es posa en contacte amb la Clàudia Sedó i li demana que volen estrenar un espectacle amb ella, que ella presenti la història que volgués. I la història, fa temps que la tenia al cap la Clàudia Sedó, que era la història d'una noia amb discapacitat intel·lectual que vol ser mare. Llavors vam contactar amb el TNC, els vam presentar la història i ells hi van creure de seguida. I el que vam intentar idear és un repartiment inclusiu amb persones amb discapacitat i actors sense discapacitat. Llavors hem fet un repartiment de 7 actors. 3 d'ells són de la Fundació Ramon Noguera, amb els quals fem teatre a Girona. I en Marc Boixaderes, que és un noi de Manresa, que vam conèixer a través de Fundació Estany, i que ell és youtuber i fa monòlegs, que es diu Posa una discapacitat a la teva vida. Si podeu veure'l, de veritat que és molt interessant el que explica. I els actors sense discapacitat es li van venir la Maria Rodríguez i la Teresa Urroz. Amb ells hem treballat fa 2 anys que estan treballant sobre aquest espectacle. I és això, el recorregut de la Chloe, que és la protagonista, que ella vol ser mare, i totes les veus del seu voltant, què n'opinen sobre això? Doncs l'opina la mare, el director de la fundació, l'educadora que l'acompanya, els companys de la llar residència, i totes aquestes persones què n'opinen que la Chloe vulgui ser mare. I és tot el recorregut del que fa ella, i no diré més spoilers, però és molt interessant el tabú que hi ha encara sobre qui diu qui és bona mare o bon pare, no? El discurs aquest de hem de treure un carnet, quines capacitats hem de tenir per ser bona mare o bon pare. Una persona sense discapacitat també necessita suport, necessita cangur, necessita llar d'infants, necessita l'àvia, necessita l'avi. Per què una noia amb discapacitat intel·lectual amb aquests recursos no podria ser mare? Llavors també ens hem trobat que durant tot aquest any de creació, fa poc, per exemple, s'ha derogat una llei d'esterilització forçosa que encara era vigent, que encara el tutor legal d'una persona amb discapacitat intel·lectual podia signar un document en el qual esterilitzar una noia. Llavors creiem que és tot un tema que s'ha de treballar molt, s'ha de trencar molts tabús, i remoure una mica la societat per fer-lo veure que m'ajuda
tothom pot accedir a això, no? Tothom hauria de poder accedir a ser pare o mare. Sí, sí, són temes molt necessaris que trenquen, com deies abans, tabús, no? O marcs mentals que tenim nosaltres. En el procés de creació de l'obra, és la Clàudia qui fa l'obra o també hi intervenen els propis protagonistes? Clar, ella ha sigut mare fa poc i és un tema que li regira moltes coses, també. Però no, l'ha fet amb a l'inici, va començar a escriure una mica l'esborrany i va demanar l'opinió dels actors amb discapacitat, realment, la seva opinió, com ells ho viuen, aquest tema. I llavors, per poder entrar molt en el tema, sí que hem anat a buscar testimonis reals de noies que ho han intentat i potser no ho han aconseguit, noies que ho han aconseguit però potser el seu cas s'ha derivat a que els han tret els fills, noies que els han esterilitzat forçosament, diferents casos, testimonis diferents de testimonis reals que els hagi passat això, o fins i tot fills de pares amb discapacitat com ho han viscut. Llavors ha sigut com molt enriquidor poder-se empapar de totes aquestes històries reals i poder-les com reforçar en un espectacle i posar-los a sobre un escenari. Anna, moltes gràcies. Ens ho apuntem per no fallar-hi. El TNC has dit, oi? El TNC estrenem el 13 de maig. El 13 de maig. 13 de maig. Perfecte, doncs allà estarem i res, moltes gràcies per estar avui aquí i estem molt agraïts. Gràcies. Gràcies a vosaltres.